El barquito del sueño, la semilla. Y yo me voy contigo, China, donde tú quieras ir. Ya diste esto para mí. Ya me voy, así. Turn me out. I'll show you what it's all about. To be my girl, no particular sign. I'm more packed up of the time of your. If you want to impress me, you could be mine. I'm more packed up for it. I just want your instant kill. Mama, not your shoe size, maybe I have to. You gotta
No hay. Kabila y tú te encargas de los después. Fa 20 anys que aquesta festa es celebra, fa 20 anys que el taller es reunia, que vindre així a reforçar-nos al taller nostre habitual, Marcos, Víctor, Efrin, Andreu, està per ahí Irene, també, on ha pogut també Laura, Pablo, que està sempre ahí treballant, un aplausament per a ell. Jaume, tenim a Marc, tenim a Carles, que està amagat ahí darrere, i ahí teniu al teclat, que pareix que estigui fent-se una barbacoa, Eduard, Isabel, i, bueno, no crec que fos a la flauta de Lola Blaya, professora insigne d'aquest institut. Mai havíem pogut reunir-nos tots al director, a l'arquitecte d'aquesta festa, que és Carles Marquina, que fa possible des de les partitures. És el que repartís la faena.